Molt bon dia, benvinguts a Ràdio Calvià i en el nostre espai dedicat a l'educació. Avui, com cada 15 dies, la importància d'educar amb Antoni Ballester i avui amb una convidada molt especial, la Caterina Bellriu, especialista en contes i rondades, que segur que ens protagonitza un programa molt interessant. I ara sí, ja donem pas a Antoni Ballester. Hola, bon dia. Avui ens dedicam a un programa de la importància d'educar sobre els contes i les rondades amb una especialista, na Caterina Bellriu Llinàs. Na Caterina Bellriu Llinàs es llicencia en Filologia a la UIP l'any 1983. 2 anys més tard llegeix la tessina sobre l'antic Carnaval de Mallorca, feta essencialment a partir de la història oral, la qual obté el Premi Extraordinari de Llicenciatura i es publica en 2 llibres, el Carnaval a Palma, com era abans, i el Carnaval a Mallorca. El 1992 es doctora a la mateixa universitat amb una tesi sobre la influència de les rondalles en els llibres per infants, influències de les rondalles a la literatura infantil i juvenil catalana, i el 2021 es doctora en antropologia a la Universitat de Barcelona, amb un estudi sobre les rondalles que obté el Premi Antoni Badia i Margarit, el Premi Mallorca d'Assaig i el Premi Valeri Rassà i Baudú de Cultura Popular. És catedràtica de la Universitat de les Illes Balears, on imparteix assignatures de literatura popular catalana, el grau i el màster, i les seves línies de recerca són l'etnopoètica, especialment el legendari i el rondallari, la literatura per infants i joves, la dinamització de la lectura i la confluència entre la literatura i el territori. Sobre aquest tema s'ha publicat més de 2 centenars d'articles i capítols de llibre i nombroses monografies i assaigs, entre els que poden destacar les rondalles que l'Arxiduc no va publicar, 29 rondalles meravelloses de Mallorca, el conte mal entre la història i la llegenda, Jaume I, un heroi històric, un heroi de llegenda, història de la literatura infantil i juvenil catalana i el recull d'articles per aula viva, imaginari compartit i de llegenda. La seva tasca de transferència i divulgació del coneixement s'ha vehiculat a través d'articles, col·laboracions amb mitjans de comunicació, conferències arreu del territori. Bon dia, Caterina. Bon dia. Bé, estem encantats de que haguis acceptat l'entrevista a Ràdio Calvià, la importància d'educar, i te volíem demanar, comencem pel principi, què són els contes i què són les rondalles? Bé, primer, gràcies a vosaltres per convidar-me en el vostre programa. Això davant de tot. A veure, què són els contes i què són les rondalles. Tant una cosa com l'altra són històries de creació, no? Que la humanitat ha inventat, diguem. Les rondalles són contes populars tradicionals dels quals no se'n coneix l'autor, perquè els arguments se crearen segles o mil·lennis enrere i han anat rodant boca orella i se n'ha oblidat quin era l'autor i tampoc no tenia massa importància. També són textos que no tenen, són materials que no tenen un text fixat, sinó que cadascú les pot contar en les seves paraules, a la seva manera, respectant l'argument, però donant-li un caire propi i personal. En català tenim aquesta paraula, diguem, rondalla, que destria aquesta classe específica de relat. I quan deim conte, en la nostra llengua ens referiríem a un relat que té autor conegut i que, per tant, té també una data de creació i un test fixat, un test canònic de referència, que és el que va escriure l'autor. Això no vol dir que després no s'hagi pogut adaptar, popularitzar, comprimir, però sí que sabríem quin és l'origen. Per posar un exemple, tot i que ara no me ve en cap un exemple en llengua catalana, però podríem dir que Pinocho, Peter Pan, Mary Poppins, tot això són contes perquè sabem qui els va escriure i en quin moment i sabem on hi ha un text original. En canvi, No Magranetes, Castell diràs i no tornaràs, o La Ventafocs, això són rondalles perquè formen part d'aquest patrimoni compartit de la humanitat. Molt bé, molt interessant. I com va començar el seu interès pels contes?
Bé, jo crec que va començar de petita, escoltant històries que contava ma mare, una estona anava a dinar, això, vespres a la fresca, en l'estiu. Degué començar, com en tots els infants, aquest interès per aquesta paraula imaginada, diguem. Després, de més gran, sí que me vaig fer lectora i molt habitual de les dues biblioteques que hi havia en el meu poble. Posteriorment vaig estudiar magisteri i aviat, quan feia pràctica de magisteri, ja vaig descobrir que contar contes en els alumnes era un recurs magnífic. I jo crec que d'aquí ja no ho vaig aturar. Després vaig muntar, la meva germana i jo vàrem muntar una llibreria Inca, i eren uns anys en què la literatura infantil a Espanya començava, diguem, a despertar amb força i a fer-se moderna. Hi havia molt de llibres preciosos i me'n vaig enamorar de tots aquells llibres il·lustrats i m'hi vaig anar ficant i especialitzant. I després, a poc varen confluir com a temes de recerca el que seria l'estudi de la literatura infantil d'autor, diguem, i el que seria l'estudi dels materials rondaístics i llegendaris populars. Per tant, la cosa ve de molt enrere i espero que m'acompanyi fins que me doni la vida, perquè realment són temes que no han deixat de fascinar-me mai, ni m'han cansat mai. Molt bé, un tema preciós. Quines tres coses cal tenir en compte a l'hora d'explicar un conte? A l'hora d'explicar un conte, la primera cosa de totes que pareix un doi però que és fonamental és que t'agradi el conte. Si a tu t'agrada aquella història, sigui perquè te fa riure o perquè te fa plorar o perquè te diu qualque cosa, probablement el contaràs bé. Si te deixa indiferent, no aconseguiràs transmetre res a través d'aquella història i per tant val més deixar-la anar. Per tant, que t'agradi. Després, que no la llegeixis ni la memoritzis, sinó que la contis en les teves paraules, i també que l'acompanyis del teu cos, de la teva mirada, dels teus gestos, que acompanyen les teves paraules, mirant en els ulls, en els interlocutors, convidant-los a acompanyar-te en aquest camí que és descadellar un fil d'una història. Això són tres coses molt essencials i bàsiques, però que si els respectes ja tens molt de camí avançat. Molt bé, molt bé. I quin ha estat el vostre treball més significatiu en el tema dels contes? Bé, en el tema de la literatura infantil i juvenil, sens dubte el treball més voluminós va ser la tesi que vaig llegir a l'UIB, que era l'estudi de la influència dels contes populars, és a dir, de les rondalles, a la literatura contemporània. Però sí que és vera que hi va haver un treball paral·lel que va tenir molta difusió i que encara avui és de referència, que és una història de la literatura infantil i juvenil catalana, que vaig publicar, ara no recordo l'any, però devia ser mitjan dels anys 90, i que se va convertir en una espècie de llibre de test o de llibre de referència obligada a moltes universitats quan se va començar a instaurar una assignatura de literatura infantil en els estudis de magisteri en moltes universitats d'Espanya, tant catalanes com espanyoles. Sí, i ara escoltarem el so del vídeo de YouTube dels contacontes Les banyes d'en Cucarell, un conte sense banyes ni capell, de na Caterina Valriu Llinàs. La meva feina és contar contes. I ara vos contaré un conte. Però abans de començar a contar un conte s'han de fer 4 coses molt ben fetes. La primera cosa, segur que la sabeu. La primera cosa és que hem de fer silenci. I com el farem en aquest silenci? Ho podem fer amb la boca badada o amb la boca tancada. Ho podem fer com els peixos. Perquè els peixos, de vegades amb la boca badada i altres vegades amb la boca tancada, sempre fan molt de silenci. Sempre la tenen silenciosa. O sigui que ara vosaltres, boca de peix. La segona cosa que heu de fer
Es tenia els ulls ben oberts, ben oberts, ben oberts, ben vedats, com si fossi un mussol. Perquè de tots els ocells, el mussol és el que sempre té els ulls més vedats. I quan canta així. Que no l'ho entès? És que ell diu tot, però ho diu en mussolí i vol dir que ho ha de veure tot i tot. L'altra cosa que heu de fer és que heu de tenir les orelles ben obertes, ben desembossades, a punt per escoltar. I la darrera cosa, i també ben important, és que heu de tenir el culet ben assegudat, i que no s'arremoni tot el temps. Si sabeu fer aquestes 4 coses, jo vos començaré a contar un conte. Jo no sé a vosaltres, però a mi m'agraden molt els contes de dimonis. Els contes de dimonis endimoniats, de dimonis vermells i banyuts, de dimonis enfadats o malsofrits, de dimonis poca vergonyes o de dimonis tímids i empegueïdors. I ara contarem un conte de dimonis. Les banyes d'en Cucarell, un conte de na Caterina Belriu. En un poble no molt lluny d'aquí, hi vivia una nina que nomia Tonina. La Tonina era una nina molt eixerida. Li agradava molt passejar per bosc. Sempre duia una bossa penjada a l'esquena i arreplegava tot allò que li agradava del camp o del bosc per on passava. La Tonina no tenia un can ni un moix per fer-li companyia, sinó que tenia un porquet, que sempre anava amb ella, on segur era canàs. Vet aquí que un dia, que se varen fer una mica lluny per bosc, de cop i volta varen sentir com un plor, o era un brau. Varen sentir uah, uah, uah. No sabien què era i s'hi varen acostar. I a davall un arbre, a prop d'una mata, se varen trobar aquest personatge, que de tot d'una no sabien ben bé el que era, i la Tonina li va demanar: «Qui ets? Què te passa? Què tens?» «Qui som? I que no ho veus? Som en Cucarell». «En Cucarell? El dimoni?» «Sí, en Cucarell, el dimoni». «Aquell de la cançó?» «Sí, aquell de la cançó. Me catxis la cançó». «Ah, ja la sé, aquesta cançó. El dimoni Cucarell, sense banyes ni capell, el dimoni Cucarell, sense banyes ni capell». «No me cantis aquesta cançó. Me n'he anat de l'infern perquè tots els dimonis d'infern tot el dia me canten aquesta cançó, perquè ells tenen banyes i jo no entenc, i se'n riuen de mi. El dimoni Cucarell, sense banyes ni capell. No vull sentir més aquesta cançó». «Ai, Cucarell, si estàs enfadat perquè no tens banyes, no passis pena, que jo te'n puc cercar unes». «De veres?» va dir en Cucarell. «De veres?» va dir na Tonina. I amb un tres i no res va agafar unes branques d'arbre que no tenien cap fulla, va agafar una cordellina i li va posar en Cucarell 2 branques que pareixien 2 bones banyes. I en Cucarell, content i satisfet, li va donar les gràcies i partir de 4 cap a l'infern. La Tonina, ben contenta d'haver-lo ajudat, però no vos penseu que la cosa va anar gaire bé, perquè al cap d'un parell de dies, la Tonina va tornar a passar per allà on havia trobat en Cucarell i va tornar a sentir uah, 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 uah. Això és en Cucarell, que li deu haver passat. I tot d'una ho va veure, que li havia passat. Aquelles branques que li havia posat com unes banyes
havien florit i ara eren plenes de floretes i en Cucarell no els volia perquè no pareixien unes banyes de bo. Lleva amb aquestes banyes, lleva l'armar, vull unes altres. No passis pena, va dir la Tonina, trobarem qualque cosa que anirà bé. No passis pena. I els hi va llevar en l'ajuda del seu porquet. I llavors es va trobar dins la bossa 2 cornets que en l'estiu havia trobat a la platja i li va dir: mira, Cucarell, aquestes aniran beníssim, perquè els cornets no floriran i pareixen unes banyes de bo. Que bé, visca, va dir en Cucarell, i tot content amb les seves banyes, partí cap a l'infern. Però no va anar gaire bé, perquè al cap d'un parell de dies va tornar a trobar en Cucarell que plorava. Anem amb aquestes banyes, Tonina, anem amb aquestes banyes. Però què passa, Cucarell? I ho va entendre tot d'una, perquè quan se va posar a fer vent, el vent passava pel caragolet de les banyes i feia tu. I en Cucarell ja tenia mal de cap. Tu, lleva'm aquestes banyes que no me van bé. I na Tonina i el porquet li varen arrabassar les banyes. Vull unes altres banyes, jo vull tenir banyes com els altres dimonis. A veure què trobaré, va dir na Tonina. A dins la meva bossa hi ha de tot. I cercant a dins la bossa, ben aviat va trobar unes antenes. Unes antenes d'un televisor que ja era vell i no el feien servir. Eren fantàstiques, perquè eren inoxidables i eren extensibles. Se podien fer més llargues i més curtes. I en Cucarell li varen encantar, li varen agradar moltíssim. Se miraven al mirall i deia: seré el dimoni més xulo de tot l'infern. I la Tonina, ben contenta d'haver ajudat el seu amic, i el porquet que només deia: xulo. I en Cucarell partí cap a l'infern. Però al cap d'un parell de dies el van tornar a trobar i tornava a plorar. Uah! I ara què passa, Cucarell, que ha estat? Lleva'm aquestes antenes! Però què tens? Que totes les emissores de ràdio, totes entren per les antenes a dins el meu cap. I estic cansat, rebentat, d'escoltar música i retransmissions de futbol i notícies. Tinc mal de cap, mira quins ulls, ja no puc més. Oh, va dir na Tonina, això sí que no m'ho esperava. Me sap greu, no passis pena que els atallegaré tot d'una. Però, Cucarell, ja no tens res més que posar-te. Escolta, però, i com era la cançó, El dimoni Cucarell, sense banyes ni capell, el dimoni Cucarell, sense banyes ni capell. Ja està arreglat, te posaré un capell i així no t'ho podran cantar la cançó. Un capell? Però un capell no són unes banyes. Bé, però mira, un capell te servirà, perquè en les banyes la cosa no ha anat gaire bé. En Cucarell, una mica conformat, se'n va anar cap a l'infern, però una mica trist perquè un capell no eren unes banyes. Així mateix, de tant en tant, se trobaven na Tonina i jugaven una estona. Un dia, en Cucarell li va dir: ai, Tonina, mira'm el cap, que m'apareix que tinc pols. I la Tonina el va mirar i li va dir: no tens pols, que va, no tens pols de cap manera. Menys si tens xinxes. No, en mi d'aquests rinxos no hi ha cap xinxa. Els carabats o pusses me pica molt. I la Tonina el va mirar de trinconta i li va dir: Cucarellet, ja sé que tens uns banyots petits que te surten, unes banyetes remenudes. Ah, no tenies banyes perquè eres massa jovenet, ara has crescut un poc i ja te'n surten. Que bé, va dir en Cucarell, això sí que és fantàstic.
unes banyes meves de bo. I ben aviat ses banyes d'en Cucarell varen créixer i tornaren un bon banyam tan gros, tan espectacular, que ja no li cantaven el dimoni Cucarell sense banyes ni capell, perquè tenia unes bones banyes i tots els dimonis d'infern li deien: visca, visca, visca en Cucarell! I conte contat, conte acabat. I el conte d'avui ja està acabat. Si en voleu escoltar un altre, visiteu un altre dia la pàgina de la Catalina Contes. Adéu. Molt bé, preciós el conte. Després d'escoltar un conte de seu, Caterina, entenem per què els pares i infants la coneixen a vostè com la Caterina Conta Contes. És el nom artístic, diguem. Aquests contes de YouTube, que n'hi ha 36 o 7, no tots són meus, però tots els de cont, varen ser una iniciativa d'estent de la pandèmia. Vaig pensar de fer qualque cosa per poder donar materials i eines per mestres i pares i mares, i amb les meves filles vam enregistrar aquests vídeos i han tingut bona acollida. Molt bé, i hi podem accedir a la pàgina web de YouTube de Catalina Barriu Llinàs. Allà trobarem els contes que podem escoltar i compartir. Una pregunta: com podem els docents utilitzar els contes a l'aula? Quines estratègies didàctiques creu vostè que són eficaces per utilitzar a l'aula? Bé, jo en primer lloc voldria fer la reflexió que el que he observat anant per escoles i tal és que hi ha molta tendència a reduir els contes a educació infantil i com a molt a primer i a segon de primària, i que després ja a partir de tercer de primària se deixa de fer atenció als contes, se deixa de contar contes, se deixa de tenir moltes vegades una biblioteca d'aula en contes de qualitat. Això és un error molt greu, la veritat. Els infants necessiten contes quan són petits, quan són d'educació infantil, però en segueixen necessitant quan tenen 6 anys, 7 anys, 8 anys, 9 anys, 10 anys. De fet, els especialistes diuen que els 7 anys és l'edat dels contes, és la millor edat, entre els 7 i 10 anys, que els pots contar moltes coses. En els docents, primer de tot, que els en coneguin, perquè també si hi ha molt de desconeixement, la gent se deixa dur molt per les modes, també, ara estan molt de moda els contes sobre sentiments, i no dic que no estiguen bé, però també altres coses. Per tant, jo crec que els docents han de freqüentar llibreries, han de freqüentar biblioteques, s'han de deixar aconsellar per especialistes, com són moltes vegades els bons bibliotecaris o bibliotecàries, i han d'estar un poquet al dia d'allò que va sortint. Han de tenir un criteri també sobre valorar un conte per infants, quan el llegeixen, si és adequat de llenguatge, és de qualitat d'il·lustracions, tenir unes nocions també de a quines edats és més adequat un material o un altre. I després, això, compartir-lo en sornint, des d'aquesta naturalitat del conte narrat oralment, del conte compartit. Hi ha moltes escoles que fan també estratègies que funcionen per compartir-los amb les famílies. Per exemple, fan maletes viatgeres o capses de contes que van passant cada setmana, un cap de setmana a cada família, i això estimula molt que també els pares s'impliquin, o que si hi ha germans més grans o més petits també ho compartisquin. I una altra cosa que crec que s'ha de cuidar, que ja ho he esmentat, és el tema de la biblioteca d'aula. L'ideal seria tenir una biblioteca magnífica a cada centre, però això dissortadament no ho tenim. Hi ha centres que ho tenen, però n'hi ha molts que no ho tenen, i per tant després cada mestre, cada tutor a la seva aula tenia una petita selecció
renovada, no llibres vells que no fan ganes en els infants, sinó llibres atractius i ben cuidats. I no donar-ne massa amb una vegada, sinó un dia treure'n un, parlar-ne, explicar-lo, un altre dia treure'n un altre, fer també una cosa que va molt bé és que nin mateixos siguin els recomanadors, que entre ells triïn un llibre, un conte i l'expliquin un poquet als seus companys, facin un pot de propaganda, diguem. Hi ha moltes estratègies que crec que passen primer per la formació dels docents i segon per aquest compartir el fet de llegir o d'explicar contes en l'entorn familiar i en l'entorn de companys. Per tant, vostè creu que els contes són un bon recurs didàctic per ensenyar geografia, ciències socials, història o ciències o el paisatge? Creu que se pot combinar? Amb això hem d'anar un poc alerta. Això pot ser bo o pot ser dolent, pot ser una bona eina o pot ser una eina en dos talls. És a dir, els contes han de tenir un valor per ells mateixos, com una obra literària que són, i han de ser gaudits en ells mateixos. Després, sí que els poden treure un aprofitament didàctic de vegades, segons quines històries. Per exemple, a través de les nostres rondalles hi ha elements de geografia, de llenguatge, de feines, de coses, de maneres de fer que evidentment se poden aprofitar. Però no hi ha d'haver sempre, després d'una lectura d'un conte, una bateria d'exercicis o de preguntes o de tasques a fer, perquè hem d'evitar que els alumnes identifiquin lectura o escoltar contes amb una feina posterior. S'ha de fer de tant en tant, en qualque conte seleccionat, però no d'una manera sistemàtica, perquè aquella història ha de ser el plaer, no? De conèixer, d'escoltar la història per ella mateixa. Per tant, la idea, el resum d'això que vos he comentat és que la instrumentalització tant de contes com de rondalles és una cosa que s'ha d'agafar una miqueta amb pinces i s'ha d'anar un poc alerta a no passar-nos, perquè potser obtindrem el resultat contrari del que cercàvem. Clar, no ha de ser de manera massa repetida, massa repetitiva i massa uniforme. Molt bé, molt bé. I quina importància tenen les rondalles mallorquines? Bé, nosaltres tenim la sort de tenir un patrimoni rondallístic espectacular a Mallorca, tant les que va recollir Mossèn Alcover com després les que han recollit també altres recopiladors. Tenim moltes versions, molts arguments rondallístics recollits de viva veu a la nostra illa. En aquest moment s'està tramitant que siguin declarades Patrimoni Immaterial de Mallorca. Això voldrà dir que tindran un cert suport institucional. És vera que tenen, avui en dia, en el segle XXI, tenen una divulgació, jo troc que molt diferent segons les zones. En els pobles, encara a les escoles més de pobles se treballen més, a Palma són més desconegudes, a la zona de Llevant els aviven molt, perquè també els ajuntaments, i això fan moltes coses a partir de les rondalles de Mossèn Alcover. En canvi, totes les zones més del litoral, amb un alumnat més divers i això costa una mica més d'entrar-hi. Crec que el que s'ha de fer també en les rondalles de Alcover en aquests moments és estimular les adaptacions, la publicació d'adaptacions, perquè hem de tenir en compte que són uns textos que varen ser escrits fa més de 100 o 120 anys ja en aquests moments. Per tant, el llenguatge ha evolucionat, ha canviat, i els nostres infants, a no ser que sigui molta d'ajuda, llegir directament les rondalles de Mossèn Alcover pot ser un poc dificultós. Per això ens farien falta adaptacions. I hi ha coses, n'hi ha de materials fets, hi ha cançons, hi ha enregistraments per ràdio, hi ha moltes cosetes, però s'han de divulgar més. I quins són els temes més comuns a les rondalles? Bé, les rondalles, aquesta pregunta és un poc complexa, perquè
tenim diverses classes de rondaes, no? Hi ha les rondaes meravelloses on el tema és el viatge de l'heroi o de l'heroïna des d'un inici moltes vegades de pobresa o de falta de qualque cosa, fent un camí, passant per una sèrie d'entrebancs, una sèrie de proves, enfrontant-se a uns agressors i fins que s'acaba amb un final feliç. Això serien les rondalles meravelloses, Castell d'Iràs i una tornarà, el de les taronges, el flor romanial. Després hi ha altres rondalles que són els events realistes, els humanes, on ja aquest element màgic no estan present, però que tracten més temes que preocupen a la humanitat des de sempre. La relació dels pares amb els seus fills, les relacions entre germans, les gelosies, l'ambició, tots aquests grans temes de la humanitat. Després hi ha altres rondalles, que són les contarelles, que el que cerquen és fer una bona rialla, humorístiques, de beneis o de beneites, o d'espavilats, espavilades, com podrien ser un peregrí, els ous de somera, aquest tipus de rondalles com l'espardanyeta, o la filla del carbonaret, que són molt gracioses, que tanmateix sempre tenen un ensenyament moral en el final, però que són així com més de broma, de riure. I després, bé, a part de les d'animals, també tenim que s'acosten molt a les faules, que sempre el tema són exemplars, és a dir, són mostrar una conducta inadequada i confrontar-la amb una conducta adequada. I després tindríem el llegendari, que és una altra immensitat de relats, que moltes vegades ens ajuden a donar vida en el paisatge. Per exemple, a Calvià teniu totes les llegendes vinculades en el desembarcament del rei en Jaume, que ens donen un sentit d'identitat, de pertinença a un territori, a una llengua i a una història. I quina ronda recomanaria algú que mai n'hagi llegit una? També dependria molt de l'edat d'aquest algú. Clar. Dependria molt, però jo n'hi ha una que és la meva predilecta i sempre ho dic, de la Plat de Nalcover, és una rondalla llarga que se diu La filla del carbonaret. És una rondalla ja per grandets, no per molt petits, perquè és una rondalla d'enginy, d'una atleta, d'una carbonareta, que més també nom Catalina, com jo, que resol tota una sèrie d'enigmes difícils i proves que li posa el rei, i en el final se'n surten la seva, no tan sols a casa amb el rei, sinó que també li dona una gran lliçó a ell, i és una rondalla preciosa perquè ho té tot. Té complexitat, té accions molt divertides, té intriga, i té amor també, i té una lliçó final també amb una perspectiva de gènere que deim ara, de dona espavilada que se'n sap sortir dels entrebancs que se troba en molta de gràcia. I on les poden trobar en aquesta i altres rondalles mallorquines? Bé, en principi a les biblioteques hi són i també hi són a les llibreries. Hi ha diverses edicions, hi ha versions per més petits, que no n'hi ha tantes com n'hi hauria d'haver, però n'hi ha la col·lecció Xeri no era, hi ha la col·lecció Tirorany, que són adaptacions per infants. Després hi ha els coneguts 24 volums de l'editorial Moll, allà on hi són pràcticament totes les rondalles de Mossèn Alcover, i després hi ha la Joia de la Corona, que és l'edició crítica, que se va acabar l'any 2022, que va ser obra del professor Grimalt i del professor Guiscafré, i allà és més aviat com un tresor per gent que li interessi molt el tema, on tenim totes les rondalles de Mossèn Alcover i tenim també transcrits en manuscrits, és a dir, les notes que ell prenia directament de viva veu. I si voleu rondalles de l'Arxiduc Lluís Salvador, hi ha un llibre que se diu Les rondalles que l'Arxiduc no va publicar, que és un llibre que el vaig editar jo, i allà trobareu unes rondalles una mica diferents, però tanmateix també molt mallorquines, que també crec que és una lectura recomanable. Molt bé.
Caterina, na Caterina Barriu ha escrit diversos llibres il·lustrats per infants, com Les banyes d'en Cucarell, il·lustrat per Toni Galmés, En Galceran i les Marietes, amb il·lustracions de Carme Peris, L'Amit de paper, il·lustrat per Rebeca Luciani, Plou i fa sol, il·lustrat per Aníbal Aullà, L'home de les paraules, amb aquarel·les de Gabriel Lisowski. Caterina, què és el que la va inspirar a escriure llibres il·lustrats pels infants? Bé, és que a mi m'agraden molt, vull dir, jo som una consumidora de llibres il·lustrats per infants, que també n'hi ha molts que no són exactament per infants, sinó que també diuen alguna cosa en els adults, i sempre m'havia fet molta il·lusió. El que passa que no és fàcil publicar un llibre il·lustrat, perquè hi ha d'haver també il·lustrador o il·lustradora, i després també hi ha d'haver un editor de qualitat que estigui decidit a fer-ho. I bé, a poc he anat aconseguint publicar contes que he anat escrivint al llarg de molts anys, i sobretot aquests darrers anys han estat molt ben acollits aquells llibres que tu has esmentat. Jo destacaria Mare de bon venen els infants i Les banyes d'en Cucarell, que són il·lustrats tots dos per Toni Galmés. Mare d'on venen els infants va ser Premi Mallorca del 2020, si no du malament, i després els dos publicats en Na Maria Enganxa, en Na Petra Pericàs, que són Na Maria Enganxa i Espai Nicolau, que són dos àlbums il·lustrats preciosos, que han tingut molt bona acollida i que tenen un plus afegit, i és que en el final duen un codi QR que si actives aquest codi en el telèfon mòbil pots escoltar el conte narrat en la meva veu, vull dir, el conte contat per la Caterina Conta Contes s'activa en el QR que du el llibre en el final. Per tant, és un audiollibre en el fons. I les il·lustracions de Na Petra Pericàs són molt mallorquines i són molt guapes, i les d'en Toni Galmés també. Toni Galmés és un il·lustrador de molta anomenada i de molta qualitat, i espero poder-ne seguir fent més amb aquests il·lustradors, amb altres. Molt bé, t'animem a continuar, i també els pares, mares, professors, tenim molt de material que hem comentat i que mos has comentat per poder seguir amb els contes i poder-los contar i il·lustrar als infants. Vostè creu que els llibres il·lustrats contribueixen a la imaginació, la creativitat i l'aprenentatge dels infants? Jo crec que tots els llibres que són de qualitat contribueixen en això que has dit, però evidentment els llibres il·lustrats són molt atractius i per tant agraden als infants i els formen no únicament en aspectes literaris, sinó també en aspectes estètics i plàstics, i els nostres infants estan molt acostumats en el llenguatge iconogràfic, audiovisual, i perquè miren moltes pantalles, molts dibuixos animats i tal, i per tant les imatges en llibre tenen un altre ritme, donen una altra manera, diguem, d'aprendre, d'absorbir cultura, perquè van en el teu ritme, van més a poc, pots tornar enrere, pots tornar endavant, els pots tornar a mirar moltes vegades, els pots compartir allà on sigui, a la platja, a l'escola, en el dormitori, allà on siga, i crec que són una peça fonamental de la introducció dels infants a la cultura, que els han de valorar, els han de saber triar, han de demanar qualitat, però són una peça imprescindible. Hi ha algun llibre il·lustrat que consideris especialment significatiu dins la teva obra, i per què? A veure, per l'aspecte d'il·lustració, jo recomanaria molt, a mi m'agrada especialment Mare de bon venen els infants, perquè aquesta pregunta, que no és per un llibre d'anatomia, diguem, sinó que les respostes són respostes culturals, de tal manera que la nina demana això a sa mare i sa mare li diu: si fóssim d'Oceania te diria que venen de l'aigua, si fóssim
d'esquimals, te diria que venen de les aurores boreals. I així cada vegada l'il·lustrador va tenir un motiu per fer realment unes imatges precioses de diversos llocs del món, d'animals de diversos llocs, i és un llibre que realment cada pàgina és una meravella. Molt bé, ja per acabar, Caterina, quins 3 consells donarien els pares i mares i professors i professorat en relació als contes? Un poquet resumint coses que ja he dit, que els mirin a banda de donar-los als infants, amb una mirada crítica i valorativa, que triïn els que més els agradin, pels seus infants, pels seus alumnes, pels seus fills, i que després els compartisquin, que en parlin, però no demanant lliçons ni demanant coneixements, sinó intentant que l'infant se posi a dins història. I tu què hauries fet si t'haguessis trobat en el mateix que s'ha trobat el personatge del conte? I tu com ho hauries resolt? I com t'agradaria un altre final? I se podria... I si ves un altre personatge? És a dir, anar fent preguntes que descapdellin aquest fil que ens permet estirar una història cap a diversos llocs i sobretot compartir-la, que és el més important. I de moltes gràcies, Caterina Barriu, per les seves aportacions, arguments i per la seva fantàstica obra. Segur que inspirarà a molts d'infants i joves, així com a totes les persones, majors i petits, en els contes, les rondalles i a llegir, que sempre sabem que és molt important. A vosaltres per donar-me veu a través de la vostra ràdio. Moltes gràcies, fins a la pròxima. Moltes gràcies.